moltíssimes gràcies per acudir un divendres més a reivindicar la nostra causa, a dir que els treballadors no som els culpables de tot el que va passar, tot el que va ocórrer a la Radiotelevisió Valenciana i que el que exigim al govern valencià són solucions per al nostre futur i solucions també viables per a Radiotelevisió Valenciana. Esta ha sigut podríem qualificar la setmana de la desinformació, la setmana de la publicació a mitges, de veritats a mitges. Vam començar el dissabte amb una informació sembla que procedia de l'Institut Valencià de Finances. Jo conec a Manuel Illueca, el director general de l'Institut Valencià de Finances. És una persona intel·ligent, és una persona sensata, per tant, vull imaginar que la informació que va eixir d'ahir algú la va interpretar malament, perquè, clar, dir en una informació que si s'arriba a un acord amb el Banc de Santander, que és l'únic banc que no ha, de moment, li ha dit, no ha acceptat l'aval de la Generalitat, doncs que això facilitarà molt la reobertura, doncs és una mentida, és una veritat a mitges. Vull dir, la liquidació de Radiotelevisió Valenciana no depèn del crèdit del Banc de Santander. El deute està en l'anterior, l'ha assumit l'anterior Radiotelevisió Valenciana. Com recordeu, la gran Rosa Vidal va dir que Radiotelevisió Valenciana, SAU, havia guanyat diners i que per tant estava sanejada. Per tant, en primer lloc, per a liquidar una empresa ha de tindre el seu saldo econòmic positiu, a zero, i després ha de tindre també cap juí pendent. Ja sabeu que n'hi ha moltíssims juís pendents de companys i el juí dels companys de la CGT en l'Audiència Nacional. Per tant, dir això, jo vull pensar que algú malinterpretaria que no vindria de part del govern valencià perquè és una primera veritat a mitges, una primera, si voleu dir-ho, mentida. Després, el diumenge vam tindre també la desagradable lectura de l'article del portaveu de Ciudadanos, de Toni Subiela, que era l'únic partit que no s'havia aprofitat de nosaltres públicament de moment, que no ens havia utilitzat en esta batalla bruta, en esta maranya, en este marasme que els agrada dir als polítics de Radiotelevisió Valenciana. De moment era l'únic partit que no ens havia utilitzat. Bueno, Toni Subiela ha entrat en este joc, va començar l'article B, però el va clavar malament. Nosaltres no estem ni en el PP ni estem en el PSPB. Els treballadors de Radiotelevisió Valenciana no som d'uns ni d'altres. Els treballadors de Radiotelevisió Valenciana l'única cosa que volem és recuperar el nostre lloc de treball. I com que Ciudadanos vol una tele trilingüe, li direm a Toni Subiela que per a fer això lo direm en 3 idiomes. Toni, calladito estás más guapo. Toni, mut. Toni, sada. Val? És a dir, per a utilitzar-los, per favor, millor no parlar. Són les 12:09, anem a guardar un minut de silenci. Dilluns, també, com vos anunciàvem divendres passat, va haver comissió parlamentària de Radiotelevisió Valenciana. Allí se van presentar ja la proposta de llei que ha sigut enregistrada sobre Radiotelevisió Valenciana. Tots sabeu ja que és el que està escrit ahí. Ara el termini, el 25 de maig, serà el debat de presa en consideració. Per tant, a partir d'ahí s'obrirà un període d'esmenes. Nosaltres anem a presentar esmenes, sobretot les que fan referència que s'ha de respectar els drets adquirits dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana, que s'ha de respectar l'oposició i l'antiguitat i que s'ha de crear una borsa de treball que no ho posa en la llei. Nosaltres anem a incidir en aquests conceptes perquè pensem que garanteixen el nostre futur. Una altra cosa és que després
les senyories tinguin a bé acceptar-los o aprovar-los o no, perquè la responsabilitat, recordem-ho, de la llei és del Parlament, no del comitè d'empresa, que no pot influir, com ja vegeu, en res. Hi ha un perill de que la qüestió s'endarrerisca encara més, que és que el Partit Popular presenta una esmena a la totalitat i això endarrerisca uns mesos la tramitació de la llei. Això no ho sabrem, si no ho anuncien abans, no ho sabem fins a aquest 25 de maig o en dies posteriors. També esta setmana, fent referència a la setmana de la desinformació, hem pogut llegir com de coordinats estan el president i la vicepresidenta. El mateix dia a Alacant estaven en la mateixa ciutat però no dient el mateix. La vicepresidenta del govern valencià, Mònica Oltra, dia que la televisió valenciana podia començar a emetre en proves a partir de juny. I aquest dia el president de la Generalitat, també a Alacant, escaldat ja de dir en moltíssimes ocasions quan anava a començar Radio Televisió Valenciana, eludia fer cap promesa. Bueno, no fa ni un any que la mateixa Mònica Oltra, fa uns mesos, va ser en abril, dia que Radio Televisió Valenciana, el govern no anava a cometre cap il·legalitat. Això és el que esperem del govern valencià, que no cometa cap il·legalitat. I fa un any també, dia que s'havien fet pronòstics massa optimistes respecte a l'obertura de Radio Televisió Valenciana. Ara sembla que l'optimista és ella i que només serà apretar un botó i començar les proves. Bueno, i ja la traca final d'això, d'esta setmana de la desinformació, ha sigut aquest titular que deia que els treballadors de Radio Televisió Valenciana anàvem a tindre privilegis a l'hora d'accedir a la nova Radiotelevisió Valenciana. Doncs home, els treballadors de Radiotelevisió Valenciana no volem ningú privilegi. L'única cosa que volem els treballadors de Radiotelevisió Valenciana és recuperar el nostre lloc de treball que el Partit Popular ens va furtar ja quasi fa 2 anys. Perquè els privilegis que han tingut els treballadors de Radiotelevisió Valenciana ha sigut suportar en els últims anys i durant molt de temps a una cúpula corrupta. Ja heu vist esta setmana també la quantitat d'anys de presó que li demana el PSOE a la taula de contractació per el tema de les pantalles de la visita del Papa, i també al nostre benvolgut Miquel Domínguez, que finalment el TSJ va admetre-li aquesta denúncia per blanqueig de diners. I sé que va firmar l'ERO contra tots nosaltres. Miquel Domínguez, i sé que ens dia molt mal, i a tomar pel saco als nostres companys que van estar en el balcó de l'Ajuntament i que ell personalment va expulsar. Bueno, doncs ara està ja camí de la justícia i camí del jutge. I aquests privilegis que hem tingut els treballadors de Radio Televisió Valenciana ha sigut suportar aquest tipus de dirigents, però també suportar humanament un ERO, suportar i veure com companys se n'anaven injustament, anar a aquest tanatori laboral que era el centre, anava a dir el centre Vicente Sanz de formació, però no ho dic. I aquest centre de formació i veure com els companys que tant de temps havien treballat amb nosaltres eren injustament acomiadats. Veure com la sentència ens donava la raó i com el govern d'Alberto Fabra tancava Radiotelevisió Valenciana. Tots aquests privilegis, estar 2 anys en l'atur i que ara, a partir del pròxim mes, no cobrem, que ens quedem sense prestació. Tots aquests privilegis són els que hem tingut i hem patit els treballadors de Radio Televisió Valenciana, que l'única cosa que volem és recuperar el nostre lloc de treball. Menuts privilegis. Vaja, quins privilegis volen alguns que recuperem. És tot. Jo no tinc ja en nom del comitè d'empresa ninguna cosa més a dir-vos. L'única cosa és estar pendent de les notícies que els sindicats puguem avançar-vos, perquè ja sabeu que n'hi ha moltíssima desinformació. Si algú vol fer alguna pregunta o alguna intervenció, estem a la vostra disposició. Jo vull dir a les persones que estan ara mateix en el Palau de la Generalitat que un govern de progrés ha de negociar amb els treballadors.
Un govern de progrés ha d'escoltar els sindicats, perquè si no, no és un govern de progrés, és una altra cosa. Ja està. Ah, sí, bueno, i se m'havia oblidat una cosa. Els treballadors de Grècia fa un any que han tornat. No era tan difícil, era simplement que el govern tinguera la voluntat política de restablir-los en els seus llocs de treball. I se m'havia oblidat una cosa respecte als privilegis, que també hem llegit esta setmana. Mònica Oltra, la vicepresidenta del govern, s'ha fartat a dir que serà un govern que no farà decrets llei. De fet, no va voler fer un decret llei per el tema de tindre la liquidació i de començar la reobertura. Aleshores, per què van a fer ara un decret llei per al tema de Feria València? Per què resulta que sí que van admetre els 532 treballadors en hora vora per a ells? Per què van a readmetre'ls? I per què no ens volen readmetre a nosaltres i negociar amb els sindicats? Serà que nosaltres no tenim darrere els capos de la patronal defensant-nos? Algú ho haurà d'explicar. Per què no volen fer un decret llei amb nosaltres i per què no volen recuperar els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana? Això, com dia Júlia, un govern d'esquerres ho haurà d'explicar també algun dia. Moltíssimes gràcies i ja sabeu, anem a exigir solucions i no anem a faltar-nos de reivindicar la nostra causa. Volem solucions! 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 Volem solucions!